En aquest tercer vídeo m'agradaria parlar una mica sobre els personatges, que segurament potser us han cridat l'atenció i heu volgut saber fins a quin punt estan basats o no en personatges reals, si és tot una invenció, si és tot real, etc. El cert és que tots els personatges estan basats en personatges reals, en distints graus, des de alguns d'ells estan fortament basats en personatges reals, inclús tot i que tots els noms estan canviats, perquè hi ha una cosa que vull deixar molt clara, que és que no estic explicant la història real de ningú, són creacions literàries, però en un dels casos fins i tot he incorporat elements de les biografies reals dels personatges originals a les dones que estan a les nostres entrevistes. Si voleu anem ràpid punt per punt, perquè els casos són una mica diferents. A la primera escena, l'escena de la Natàlia, la Barbie humana, probablement ja us n'heu adonat, perquè segurament és el personatge més famós i més conegut de tots. És el personatge que està més inspirat en una persona real, una model ucraïnesa que es diu Valeria Lukhanova. És famosa des de fa més d'una dècada per haver intervingut al seu cos repetidament per semblar-se més i més i més a una nina Barbie. Hi ha alguns elements que apareixen a la pròpia escena que són reals, com per exemple que hi ha altres dones que intenten assemblar-se encara més a Barbie, que treballa com a coach i escriu llibres sobre creixement espiritual, etc. Totes aquestes coses són... De fet, és ucraïnesa, el personatge real, i el personatge de ficció també. Però, en canvi, tot el seu discurs sobre la idea de la grandesa, etc., diguem que és una creació literària a partir d'aquesta inspiració real. El personatge de la Susan Rankin està, com hem comentat abans, molt directament inspirat en una política nord-americana que es diu Michelle Fior, que és en aquest cas, el personatge real és una política molt jove, que es va fer famosa per ser una defensora a tot preu del dret, d'aquesta famosa segona esmena de la Constitució nord-americana, el dret a posseir i portar armes, i d'alguna manera per molts, per mi i crec que per molta altra gent europea, és una de les primeres veus amb els que vam conèixer aquest discurs del... se li ha dit anarcocapitalisme, se li ha dit conservadorisme americà, conservadorisme radical, etc. Amb el temps aquest discurs ha arribat a nosaltres per molts canals i ara l'actual primer ministre electe de l'Argentina és un famós defensor de l'anarcocapitalisme i de l'anarquisme, de tots aquests discursos que barregen la idea de la llibertat individual i la idea de l'absència d'estat i de l'absència de poder central amb el dret a portar armes, el dret a traficar amb òrgans, tota la moguda de les criptomonedes i tot això. Què més? El personatge de la Rosie, la Rosemary Powell, aquesta nena petita, també està molt directament inspirat en un dels personatges que un cop vaig conèixer la seva existència a mi em va resultar més impactant. És una nena, diria que canadenca, que es diu, té un nom molt curiós, es diu Stephanie Wolsk, crec, la podeu trobar. És una biografia relativament semblant. En el personatge real, el personatge en el que em centro, és, a més, una persona trans, una persona transgènere. De fet, la primera versió de l'obra, després parlarem una mica d'aquestes diferències entre la versió original i aquesta versió 2023, conservava aquest element de la seva biografia, afegia la qüestió trans. Per aquesta versió ens ha semblat oportú eliminar-ho per construir un personatge menys semblant al real i per, evitar que les dues qüestions es barregessin i quedessin com en el mateix nivell. Però, insisteixo, el personatge real té una història, deixant de banda la qüestió de gènere, molt semblant. Sentia
atrapada en el cos d'una persona de, no sé, 55, 60 anys i va decidir, doncs, viure la vida de la manera en què ella la sentia plenament, que és sent una nena petita. El personatge de la Roberta Flack, la científica transhumanista, no està directament basada, per això parlava d'aquests distints graus, en cap personatge concret, però és una barreja de molts científics i científiques defensors del transhumanisme, que com sabeu és aquest corrent científic i de pensament que aboga per portar la consciència humana més enllà de la biologia i de l'anatomia i de ser capaços d'alliberar les consciències transferint-les a dispositius creats per les persones, ja siguin una màquina o ja siguin directament un metavers en el que puguem viure en alegria i germanor pels segles dels segles. Són qüestions que van molt vinculades amb la qüestió aquesta de la vida eterna, etc. El més famós defensor de la iniciativa 2045, que és un projecte que sí que és real, és un científic i milionari rus, que en els últims anys crec que ha desaparegut una miqueta del mapa. Però bé, el testimoni del transhumanisme que ell va deixar, ell crec que és d'alguna manera la persona que va posar el concepte de moda i sembla que ell ha desaparegut, tant ell com la iniciativa 2045, potser perquè ja estem en el 2023 i veiem que la cosa no avança. Però diguem que el concepte continua més viu que mai. I per acabar, el personatge de Glenna Fender, la dona blava, està també fortament inspirat en un personatge real, passa que en aquest cas és un personatge masculí, que es diu Paul Carson, si no recordo malament. És un personatge que comparteix alguns dels elements de la biografia de la Glenna, no tots, però és també com un senyor granger, així d'una vida molt recollida, etc. I és a través del consum de plata col·loidal que va anar canviant progressivament el color de la seva pell fins a tornar-se una persona blava. Si no recordo malament, aquest senyor va morir el 2012, aparentment per causes que res tenien a veure amb el consum de plata col·loidal, segons he entès jo. Com heu vist, d'alguna manera, la irrupció d'allò real té un paper molt important en la creació d'aquesta obra, i d'alguna manera la meva feina consiste en donar un espai a allò real a aquests personatges perquè seiessin i diguessin el que volguessin dir i fer l'exercici d'obligar-nos a escoltar-los, com dèiem al principi, de seure'ns a escoltar, vulguem o no, aquesta gent amb la que compartim el planeta. Però això no vol dir que els personatges no siguin en un gran grau literaris. No ho estic dient tant per reivindicar la feina de creació dramatúrgica que hi ha al darrere, sinó més bé el contrari, per deixar molt clar que moltes de les coses que faig dir als personatges no són coses dites ni pensades segurament per personatges reals, Déu me'n guardi, sinó, de fet, aquesta informació, els noms reals dels personatges, etc., jo normalment no la comparteixo. Són personatges que estan a internet, que jo als mateixos llocs on jo els vaig trobar els podeu trobar vosaltres, però crec que l'exercici no va tant de la qüestió morbosa de ostres, són personatges reals, mira, sinó més aviat de relacionar-nos amb aquests discursos, amb aquests pensaments, amb aquestes actituds i amb aquestes postures davant la vida tan diferents a les nostres.